No sabria dir ni retenir l'etern oblit del dolor de néixer per creure'ns més visibles. Dels altres retrocedim. És massa urgent. Deixa'ls que passin. Repetirem el temor, la possibilitat. Perquè hem après a mesurar tan desaplicadament el risc, únicament provarem l'impacte contra el meu temps on desapareixes. De res no ha servit reconèixer-nos en allò que sembla com abatre el pols, la lenta combustió desposseïda de l'evidència, mentir-me sense saber-ne prou. Una certa distracció aparent et fa existible i ara et malfies del fals tempteig per viure'm. Mira't en l'intent ferit, sorprès.